Em van dir que no existies, però tu vas insistir. Llavors em van dir que eres massa salvatge, un perill per mi i pels altres. Els altres. Però tu vas veure el món amarat de danys reparables i vas insistir. La injustícia és al capdavall el teu farratge. A la infància van venir a posar-te tanques, que no tancaven prou. Llavors em van dir que graduar-se en categoria femenina implicava comprar-te una gàbia estable, molt estable. Vaig confiar que em protegiria, seguir el dictat dels qui no em protegien i bona nena, mai s'enfada, bona nena, tot ho aguanta, bona nena, i ja en 24, la meva primera classe de primer d'ESO, al Bon Pastor, un divendres a la tarda, desbocada com 29 cavalls salvatges, mentre la primera fila, esturada, se m'encarava. Però, profe, enfádate! Jo, paralitzada, preguntant-me, per primer cop, si m'havien donat clau pel teu estable. Va ser el mateix any que, parlant amb ma germana, vam entendre que el substantiu abús i l'adjectiu sexual sí descrivien la nostra infància. Si no t'haguessin tancat, euga de la ràbia. Les teves ferradures haurien estat muralla del castell de la innocència intacta. I és que el poder farà curses contra els nostres peus descalços i ens culparà per haver-les perdut, perquè saben com n'és de ràpida l'euga de la ràbia, que s'obrin tots els estables. Germana, enfada't, puja a l'euga de la ràbia, de la vall de la víctima. Les supervivents en fem muntanya. Germana, conqueriràs la vida, que la por va arrabassar-te. Ja no serem la llàgrima sense el crit. Els nostres cossos deixaran d'estar sempre encongits. Ocuparem molt més espai. Passejarem la por tan lluny que ja no sabrà com tornar a casa. L'amor acaronarà els nostres cossos segurs. Riurem fort amb els mateixos músculs que havíem tensat. Germanes, pugem. Pugem a l'euga de la ràbia, que la injustícia deixi de ser gàbia per tornar a ser farratge. Pugem lliures, intactes. Les bones nenes van al cel perquè moren. Les dones lliures cavalquen! Y que ardan los disfraces en las cadenas, las miradas que me acusan de pecar, que se quemen en el fuego.